El Consell Escolar és l'òrgan de participació en el control i gestió del centre on es troba representada la comunitat educativa. Per a participar i prendre conjuntament decisions sobre alguns aspectes del centre. Està compost per representants dels diferents sectors de la comunitat educativa. La direcció del centre, la direcció d'estudis, la secretària, un representant de l'Ajuntament, professorat, famílies, alumnat, personal d'administració i servicis, i personal d'atenció educativa complementària. Els consells escolars influïxen en la presa de decisions en ser òrgans de participació on estan representats tots els sectors de la comunitat educativa. Pots participar presentant la teua candidatura davant la Junta Electoral del teu centre. Votant de manera presencial, preguntant en el teu centre per a replegar la teua papereta i l'horari. Si no pots acudir al centre, pots utilitzar la modalitat de vot no presencial seguint els següents passos. 1. Has de fer la sol·licitud a la direcció del centre. 2. La Junta Electoral et remetran la papereta de vot i les instruccions corresponents. 3. Per últime, has de fer arribar mitjançant correu certificat o de manera presencial per mitjà d'una altra persona. El sobre tancat AMB la papereta de vot emplenada, fotocòpia del DNI. I la instància firmada per l'elector o electora, sol·licitant el seu dret a exercir el vot per correu. Este any, les eleccions a consells escolars se celebraran el 19 de novembre del 2025. La Junta Electoral posarà a la disposició de les persones electores les paperetes de vot en un termini de 2 dies lectius a partir de la publicació de la llista definitiva de les persones candidates. La teua participació és la clau per a construir una millor educació per als nostres xiquets i jovens.